Classificada en esta prova del duatló de muntanya. Ja tenim a les 3. Recordeu que tenim conjunt de setmana per aquesta participació en el Cross Duatló de Muntanya 2023 Cornell Municipal. Ja tingueu la medalla de diversos exclusiu per a la zona de l'equipament del costat. Bé, us vam veure abans de la Universitat de Serra de l'Ajuntament de Cornellà de Llobregat, que baralla espai en aquesta línia de dreta. Tots els que no veureu, recordeu si s'ha de tenir un dorsal a la vista. Aquest és una dorsal 2047. Dorsal 557.